Dilluns vinent és la festivitat de Tots Sants. Durant aquesta jornada, els cementiris d'arreu de la comarca s'omplen de flors i també de gent per honorar i recordar els seus éssers estimats. Com és tradicional, Olot commemorarà aquesta festivitat al cementiri municipal. A la una del migdia es realitzarà el tradicional acte de record als olotins i olotines difunts. L'acte consistirà en diversos parlaments i la interpretació de peces musicals a càrrec de la Camerata de Corda de l'Escola Municipal de Música d'Olot. Coincidint amb aquest acte, també s'inaugurarà l'espai dedicat al dol gestacional i perinatal del cementiri de la ciutat. La iniciativa va sorgir d'una família olotina, la Pilar Ramiro i l'Àngel Vallmajor. Espai dedicat als nonats, a infants doncs, que no han arribat a néixer o que han mort immediatament després de néixer. Tenim un espai que penso que agradarà molt a les persones doncs, que l'hagin d'utilitzar i que el presentarem precisament el dia de Tots Sants, el dia 1 de novembre. Durant la jornada hi haurà la presència continuada de voluntaris de Protecció Civil facilitant l'accés al cementiri. Tot un dispositiu per ajudar la gent que vindran a visitar el cementiri puguin aparcar tan bé com sigui possible, puguin accedir en bones condicions. Ens ha coincidit aquest any doncs, que hi ha unes obres d'urbanització en la zona doncs, que en un moment determinat poden complicar l'aparcament, poden complicar l'accés i mirarem de fer-ho tan bé com sigui possible i sobretot amb persones doncs, que acompanyin, que expliquin, que informin en aquell moment doncs, on poden aparcar, on poden desencotxar, etc. Pel que fa a les mesures de seguretat, serà obligatori dur mascareta i mantenir la distància de seguretat entre persones.